Mare? Sóc aquí. Has dinat? Sí, Què has dinat? amanida i arròs. No hi ha cap plat a l'aigüera. És que he rentat tots els plats i els he desat. I aquesta cadira? L'he portat ara. La vols? Està gairebé nova. No. Ja en tinc un parell a l'habitació. La deixem aquí, doncs. De moment. I ara te'n vas estirar al llit una estona? Si m'estiro ara no dormiré a la nit. Però si més no descansaràs. També descanso aquí. He sentit com t'aixecaves aquesta nit. T'he despertat. Que ara estava despert. A quina hora vas arribar a nit? No ho sé, no vaig mirar l'hora. Ara ja no et sento quan arribes. Miro de no fer soroll, com un gat. Quin gat. Qualsevol. Has encès la calefacció? Sí, Tens massa temps encesa la calefacció. fa fred avui. És que vas perdre la bicicleta, t'estàs massa temps pel carrer, voltant d'una banda a l'altra i agafant fred. La bicicleta no la vaig perdre, me la van robar. Sovint penso a robar-ne una, jo també, però totes les que m'agraden estan ben lligades amb cadenes i cadenats. Haver lligat millor la teva. Només em sap greu pel timbre. M'agradava força el so del timbre d'aquella bicicleta. I això que estava tot rovellat. Per què no preguntes als veïns? A quins veïns? Potser l'ha vist algú a prop, la teva bicicleta. Me la van robar abans de venir aquí. Ja fa tant de temps? No sé si ara em veuríem cor de travessar Copenhagen d'una banda a l'altra en bicicleta esquivant cotxes. Sempre m'han fet por les bicicletes. Més por que els cotxes. Per cada conductor moren 5 ciclistes. Són motoristes. Com? Moren 5 motoristes per cada conductor. Motoristes, ciclistes, tant és. Què t'ha passat? M'ho he fet jugant a futbol. A futbol? Hi havia un equip a qui faltava un jugador i m'ho han demanat a mi. Quin equip? Un del parc. M'han posat de porter. Però sí que m'han fet el 5è gol, s'han pensat que me'ls deixava fer expressament. Fins i tot un buscarraons es volia barallar amb mi. T'has barallat amb algú? Ja, això m'ho he fet amb una pedra, provant de parar una pilota. Els porters de futbol es porten uns guants ben gruixuts per parar les pilotes sense fer-se mal. I per què t'has posat a jugar a futbol si no en saps? És la primera vegada que al parc algú em deia de jugar. I no m'ho he pensat 2 cops. És una gran responsabilitat fer de porter. Però els coneixies d'alguna cosa? De res. I per què t'ho han dit a tu? Perquè no hi havia ningú més a prop. I de debò no t'has barallat? Fa temps que no em barallo amb ningú. Hauria d'haver jugat amb les meves millors sabates. No et cures la ferida? M'he posat una mica de colònia. Hi deu haver alcohol per alguna banda. És per tu. Per mi? Només hi havia això a la bústia. Una carta per mi? I el teu nom. Deu ser propaganda. No sembla propaganda. Ah, no? No l'obres. No té remitent? Si no et quedarà més remei que obrir-la si vols saber qui l'envia. Feia molt de temps que no obria una carta personal que m'anés adreçada. No fa olor de res. Hi ha una data de fa 3 mesos. És la signatura del teu pare. És la lletra de l'oncle, De l'oncle? del teu segon marit.
Es veu que està en un asil. Però per què signa amb el nom del seu germà? Què vol? Què? Què vol l'oncle? Li agradaria que l'anés a veure. Demana que el vagis a veure. No, només diu que li agradaria. I què diu més? Res més. Només diu que li agradaria que l'anessis a veure. Sí. I aniràs? No ho sé. Després de tant de temps no et sents curiositat? És evident que s'ha trastocat. Perquè signa amb el nom del pare. No, i per la manera d'expressar-se. Gairebé no s'entén el que diu. I la signatura és igual que la del teu pare, sí. Sembla que la culpa finalment ha reunit víctima i botxí en una mateixa consciència. Quina culpa? Un home es desfà del seu germà per casar-se amb la seva cunyada i quedar-se amb tot el negoci. Una història més vella com el món. Què? No em diguis que no ho havies pensat mai. Que l'oncle va matar el teu pare? Esclar que no. Una mort tan sobtada no et va fer sospitar mai? Al teu pare se li va fer una autòpsia que no va revelar res d'estrany. Hi ha verins que no deixen cap empremta, que burlen fins i tot l'autòpsia més rigorosa. Quins verins? Alguns medicaments pel cor i la diabetis són especialment efectius. Parles de debò? És l'avantatge d'haver treballat com a subaltern en uns quants hospitals. Tothom parlava davant meu com si no hi fos. Si de debò pensaves que l'oncle va matar el teu pare, per què no vas anar a la policia fa més de 20 anys? Jo era a l'estranger, aleshores. I tot plegat només eren suposicions, sospites. No deus pensar que jo vaig tenir alguna cosa a veure amb la mort del teu pare. És per això que no vas anar a la policia? No se'm va passar mai pel cap anar a la policia. Si et vas estimar més, no fer res. No dic res a ningú, ni tan sols a mi. No tenia cap prova. I era impossible aconseguir-ne cap amb les cendres del pare, només. El negoci aviat se'n va anar a Norris. Tu et vas divorciar de seguida de l'oncle i jo vaig tornar a l'estranger. Gairebé d'un dia per l'altre van desaparèixer víctima, culpable i testimonis. Com si no hagués passat mai res. On és aquest asil? Has fet tard, mare. L'oncle s'ha trastocat. No estaràs mai segura de si parla ell o el pare. De tota manera l'aniré a veure. I aniré ara mateix. Què et sembla que m'he de posar? Quin vestit em poso? A mi em semblen tots iguals. Iguals? Si ni tan sols en tinc dos del mateix color. Algun té un forat de cigarret. I algun està descosit. Me'l poses de seguida? Tu vas més de pressa que jo. No t'hauries de provar el vestit abans de cosir-lo. Fa més de 20 anys que gasto la mateixa talla, segur que em va bé. El que costarà més de trobar seran unes sabates que no em facin mal i que vagin bé amb el vestit. T'hauràs d'afanyar o no arribaré a temps. Segurament aquest asil deu tenir un horari de visites. No el conec, aquest carrer. Quin carrer? El de l'asil, quin vols que sigui. Els carrers no canvien en 30 anys. Però sí que n'hi ha de nous. Vols dir que l'asil està en un barri nou, als afores? Només de pensar-hi em venen esgarrifances. No se t'acudeixi tancar-me mai en un lloc així. Promet-m'ho ara mateix. Promet-me que no em tancaràs mai en un asil. T'ho prometo. Si tu em promets que no em tancaràs a mi. En un asil? On sigui. Parlo de debò. Jo també. No fas les puntades massa llargues? Com saps que faig les puntades massa llargues? No, fins i tot veig una mosca que passeja. He provat de caçar-la, però se m'ha escapat. Em deu haver seguit des del parc. A vegades et sento parlar tot sol a la teva habitació. O és que llegeixes en veu alta, potser. Parlo en somnis. Tu Com no feia el parles pare. en somnis. Com ho saps?
M'estimava més quan et tancaves amb algú a l'habitació, quan hi portaves un noi o una noia. Si més no, sabia que no estava sol, com ara. Per què ja no convides a ningú? Perquè ara, si no pago, ja no hi ha ningú que em vingui a fer companyia a l'habitació. I tots aquests nois i noies on són? A vegades em saluden pel carrer, o al teatre. Al teatre. Alguns d'ells són actors encara, molt bons actors fins i tot. Tots ells van tenir la gran bondat i la petita vanitat de compartir amb mi el seu art, d'ensenyar-me el seu ofici amb molta cura i paciència. Te'n van ensenyar aquí, a l'habitació? Feia d'amant, de marit, d'amic, d'estrany, de rei, de súbdit. No vaig deixar cap paper de banda. Parles de debò? Em sembla que faig broma. Però no has actuat mai enlloc? Vols dir en un teatre? Vull dir que mai has fet d'actor enlloc. I tanmateix, puc fer qualsevol paper. Ja ho veig. Un ofici més entre tants d'altres que has tastat i que has deixat de seguida de banda com una sabaterella. Mai no he volgut ser res en concret. Ni un home ni una dona, ni alt ni baix, ni ric ni pobre, ni jove ni vell, ni intel·ligent ni estúpid. Per qui no vol ser res, cap ofici no li està mai bé. I per això els havies de provar tots, no? Per quedar-te finalment amb els pitjors, amb aquests més mal pagats i els que ningú no vol. Són els únics a l'altura de la meva ambició. Però fa un moment has dit que t'agradava ser actor. Però no com a ofici. I com t'agrada, doncs? Com a destí, més aviat. Com a destí. Ser tothom i alhora no ser ningú. Els grans actors ho són tot, a escena, i ben poca cosa fora. Però a la vida cal ser alguna cosa. O ser-les totes. Però això no és possible. T'hauràs d'afanyar o no arribaré a temps. Segurament aquest asil deu tenir un horari de visites. Només de pensar-hi em venen esgarrifances. No se t'acudeixi tancar-me mai en un lloc així. Promet-m'ho ara mateix, promet-me que no em tancaràs mai en un asil. Vaja. Fins i tot ho fas millor que jo. És la feina de l'actor. Posar més ànima i consciència a les paraules que a la resta dels mortals. Però tu no ets actor. I tot i així puc fer més bé de qualsevol abans que de mi mateix. És això el que t'ha impedit de prendre mai partit per alguna cosa? He pres partit. Al llarg dels anys no he fet res més que prendre partit. Però mai prou temps per fer-lo teu del tot. Em temo que anem a parar irremissiblement el mateix de sempre. La meva incapacitat per a aquella acció definitiva que em faria pertànyer a alguna banda. M'acompanyaràs a l'asil? De debò vols que t'hi acompanyi? Ha passat molt de temps d'ençà de l'última vegada que ens vam veure amb l'oncle. M'hi acompanyaràs o no? Només si anem en taxi. En taxi? Em fa mal els peus. I tampoc no sabem on és el carrer. A vegades penso que tots plegats ens vam conèixer massa joves. Qui? Jo, el teu pare, l'oncle. Quan els vaig conèixer em pensava que eren bessons, o tothom s'ho pensava. Amb aquella dèria que tenien tots dos per competir. De seguida m'hi vaig veure en el vell mig. Havies de prendre partit a totes hores. O estaves amb ells o contra ells. Com si a cada moment haguessin de demostrar al món que la raó era de la seva banda. Com si al final de cada dia haguessin de rendir comptes amb algun déu o amb algun dimoni. No hi havia cap diferència entre tots dos? S'assemblaven en tot. Estimaven i odiaven les mateixes coses per igual. Per això et vas casar amb tots dos. En el fons jo no comptava per res. Per les coses importants sempre vaig ser un zero a l'esquerra. Per què no vas venir amb mi quan t'ho vaig demanar després de la mort del pare? I tu? I què hauria fet jo a l'estranger? Aleshores encara tenia i feia les classes particulars. El piano sonava tan bé i estava sempre tan afinat. Alguns alumnes es quedaven després de la classe només per sentir-me tocar una estona. Només per sentir-te tocar. Què vols dir? Hi havia alguns força enamorats de tu. No diguis bestiesmes. Tots els meus alumnes eren massa joves per mi. Doncs jo n'estava gelós. Els meus alumnes? Que els fessis classe a ells i a mi no. Te'n vaig fer una temporada, però no tenies cap aptitud per al piano. Tots els teus alumnes tenien aptituds? Era la primera condició per acceptar-los. Jo no tenia paciència aleshores. I ara?
Què? Si tens paciència per alguna cosa, encara. La tindria per la música si les mans em responguessin, si toquessin com jo voldria. Te'n recordes del nocturn número 3 de Chopin? No. El teu pare me'l feia tocar una i una altra vegada. Era l'única peça que li agradava. No me'n recordo. Tu ja hi eres, aleshores. No cal que anem a veure l'oncle ara, avui, si no vols. Sí, hem d'anar-hi ara, encara que només sigui per sortir a alguna banda. Fa temps que no vaig enlloc. Posa't el vestit mentre et vaig a buscar unes sabates. No en trobaràs. Un cop hi ha d'anar amb sabatilles tot el dia, se m'han eixamplat els peus i cap sabata ja no em cap. Els primers a trair-te són els peus. Els primers a suar i a fer pudor. Els primers a cansar-se i a fer mal. Els primers a deformar-se i a cruixir. Els genolls són pitjors encara, fan més mal. Es deformen més i cruixen més fort. I val més aturar-se aquí i no pujar més amunt. I a tot arreu aquestes venes que sembla que vulguin fugir del cos abans d'hora. Amagades tants anys sota la pell que sobte un dia comencen a sortir blaves i dures com els nervis d'una vaca. Les meves mans ja no diuen res. És com si haguessin passat per damunt de les coses sense haver-ne tocat cap de debò. Encara em recordo de les mans d'una professora meva de piano. No eren les mans d'un artista. Hi havia voluntat, sobretot, i molta fermesa. Com si la música fos per ella una batalla i els dits de les mans els soldats per guanyar-la, costés el que costés. Quan començava a tocar una peça de debò, sempre arribava fins al final. I els seus alumnes havien de ser allà per veure qui havia guanyat la batalla i recollir-ne les despulles. A la vida jo també he procurat sempre no començar res que no pogués acabar. Potser perquè la mare ho deixava tot a mitges i de seguida es cansava de tot i de tothom. Tothom deia que s'assemblava molt a la reina de Dinamarca. Ja fos estiu o hivern, sempre sortia de casa amb uns guants posats. Fins i tot per anar a comprar al mercat se'ls posaven, tenia de tots colors. A vegades també es posava un barret a joc i un mocador al cap amb unes ulleres de sol i a mi no sé per què, m'avergonyia sortir aleshores amb ell al carrer. Em semblava diferent de tothom. No anàvem mai a casa de ningú. Era la gent que venia a veure'ns a casa. La mare, quan es cansava d'algú, deixava de convidar-lo i llavors convidava algú altre. Sempre hi havia gent molt diferent. No recordo que mai estiguessin soles. De petita podria estar-me hores amb qui fos, fins al punt d'oblidar-me de mi mateixa. Sempre he tingut dins meu un neguit, una ànsia de coses noves, però sobretot de gent nova. N'he conegut tanta i de tan diferent. I on són ara? Què se n'ha fet de tots ells? Com és que has trigat tant? No trobava les tots de maquillatge. On era? Em pensava que l'havia perdut, també. Era al fons de tot d'un armari. No em pintis gaire. No vull semblar un cadàver en el seu funeral. Els cadàvers es maquillen precisament perquè no ho semblin, i així als funerals tothom pugui dir-ne «Ai, si sembla que encara és viu». No vull que em parlis de quan eres en Terramons. Abans t'agradava que te n'expliqués coses. Te les inventaves totes. Esclar que me les inventava.
Fer d'enterramorts és la cosa més avorrida del món. Cap resurrecció, cap transfiguració, cap ànima que puja al cel. Tot era podriment i més podriment. Fer d'enterramorts al segle XIX sí que tenia al·licients. Els lladres de cadàvers eren tan agosarats aleshores que s'enduien els morts a ple dia i a la vista de tothom. I per què feies d'enterramorts, doncs? Per tenir alguna anècdota per explicar als meus nets a les nits de tempesta com aquesta. Tot i que ara mateix no hi hagi cap tempesta, ni sigui de nit, ni cap net enlloc. Com és que no t'has casat? No he trobat ningú que m'ho demanés. I tu? Ho has demanat a algú? A vegades penso que tot ve d'aquella nòvia que vas tenir i que es va matar. Tot? Què vol dir tot? Que no t'hagis casat. Fa molt de temps de tot això. T'hauries casat amb ella. Ens coneixíem massa bé tots dos. Ho sabíem tot l'un de l'altre. No ens hauríem pogut casar mai. Hi penses alguna vegada? Encara hi ha algun gest que tot just l'he acabat de fer, penso, aquest gest era ben seu. Quin gest? La manera d'agafar el paraigua o de passar els fulls del diari. Però mai no estaré segur si era seu de debò o un d'aquells gestos mètics que s'encomanen per proximitat. Com alguns gestos que veig en tu i que també recordo del pare. Quins gestos? No ho saps. Què se'n treu de posar-se a prova un mateix i els altres contínuament sense descans? Què se'n treu? La causa. Què? Buscar la causa, potser. No voler instal·lar-se en la conseqüència, encara. Deixa-ho, ja n'hi ha prou. No he acabat. Deixa'm un mirall. On és el mirall? No hi ha cap, hauràs d'anar al lavabo. Al lavabo no hi ha prou llum. És culpa teva. Culpa meva? Vas canviar la bombeta que hi havia per una de menys potència. D'on has tret això? Del teu armari. No recordo haver-m'ho posat mai. No és pas nova. No ho recordo. No t'agrada? No ho sé. No te l'emproves? A grans, totes les dones es converteixen en germanastres de la Ventafocs. Per cada Ventafocs al món hi ha 1 milió de germanastres a qui no hi ha manera de que li entrin les sabates. Et vas dret? Saps què necessitaria de debò? Unes ales. Unes ales per no haver de tornar mai més els peus a terra. Anirem a l'asil en taxi. En taxi? No tenim diners per anar tan lluny en taxi. Tu tornes a estar sense feina. I cada vegada et costa més trobar-ne una. Al contrari, en tinc tantes per triar que no sé amb quina quedar-me. I per què has plegat d'aquesta darrera feina? Un dia es va trencar el mirall del vestíbul. Algun hoste s'hi va recolzar i es va trencar. Des d'aleshores és com si tothom en aquella pensió hagués deixat de creure en ell mateix, com diu el refrany. Quin refrany? Vaig trencar un mirall, vaig deixar de creure en mi mateix. No ho sabria explicar d'altra manera. A partir de llavors vaig mirar d'omplir les hores de guàrdia com sempre, com fa tothom. Una mica de televisió, una mica de lectura, una mica de records frívols i trivials. Una vegada fins i tot vaig provar de resar.
però sense cap resultat, finalment. Què pretenies amb això? No haver de reconèixer que me n'aniria per culpa d'un mirall trencat, per una superstició, al cap i a la fi. Però una superstició no en tapa una altra, ni cap rutina n'ofega una altra, tampoc. I què faràs ara? Buscar una altra feina, suposo. Quina mena de feina? En algun lloc on no hi hagi miralls que es puguin trencar. No serà gens fàcil, el món és ple de miralls, n'hi ha una a cada cantonada. Sembla que aquell lloc t'ha trasbalsat més del compte. No pas menys que aquell hospici on els nens tallaven les cues dels gats amb les tisores del jardí. O aquell hotel on les dones de fer feines vessaven lleixiu als gerros plens de flors. Un cop trobada la infàmia a tot arreu, poca cosa més deu quedar per trobar. Queda la d'un mateix, encara. La cremallera està espatllada. Era. No veus, oi? Veure? No, home. Només prenc alguna cervesa de tant en tant i prou. Només prenc una cervesa al dia. I els caps de setmana, una copeta de vi. No som uns borratxos, doncs. El teu pare ni l'oncle bevien gaire, tampoc. Tots dos eren uns fanàtics del cafè. Se'n podien prendre 12 al dia. Jo crec que el teu pare va morir de tants cafès que es prenia. No es podia estar al llit més de 3 hores seguides. T'imagines com li devia anar el cor tota la nit? Per això dormíeu separats. Ell parlava en somnis i no volia que jo sentís el que deia. Tants secrets tenia. Tothom té secrets que no vol que sàpiga ningú. Els del teu pare tenien a veure amb la seva feina, sobretot. Com ho saps? M'ho va explicar després el teu oncle. Què et va explicar? Francament, ja no me'n recordo. Ha passat molt de temps. I l'oncle? Què? També parlava en somnis? No. I penses de debò que no va tenir res a veure amb la mort del pare? Et sembla? Et sembla que m'hi hauria casat? A ningú no li va passar mai pel cap que hi hagués res sospitós. Només a tu. I me n'assabento ara, després de tant de temps. Per què no me'n vas dir res aleshores? Esperava alguna cosa que em digués a mi que tenia raó o que estava equivocat. Quina cosa? No ho sé, perquè mai no hi va haver res, fins avui. Fins avui? Vols dir aquesta carta? Però és millor no fer-se gaires il·lusions. Hi va haver un temps en què vaig pensar que potser et faries escriptor. Tenies totes les virtuts i tots els defectes necessaris per arribar a ser escriptor. Un bon escriptor, fins i tot. Només et faltava una sola cosa. La mínima voluntat de voler influir en els altres, de voler modificar-ne alguna cosa, ni que fos un estat d'ànim, ni que fos un punt de vista, una opinió, ni que fos una creença. Sí, hauria estat de totes un mal escriptor, com he estat un mal advocat. No has fet mai d'advocat, ni ho has provat. Sí que ho he provat. Vull dir de debò. Ho vaig provar fins que em vaig cansar de topar amb la mateixa llei una vegada i una altra. Quina llei? La llei no escrita, però implacable, que diu que existeix una llei mentre no hi hagi pel mig res important, mentre no hi hagi necessitat de la llei. Però això no és cap excusa per no arribar a ser un bon advocat, ja ho sé. En el fons sóc tan vanitós i ambiciós com el pare i l'oncle junts. No he perseverat mai en cap carrera perquè no n'he trobat mai cap a l'altura dels meus futurs esforços. I en canvi he trobat tota mena d'excuses per deixar-les de banda. Per una estona puc creure en una cosa, en una altra, sigui una banda o una altra. Però només per una estona. Sóc un monstre de l'ambigüitat, de la indefinició per excel·lència. Fas una pasta i gairebé alhora ja has esborrat les teves empremtes. Així un dia darrere l'altre. I si tingués qui volgut
preservar alguna cosa. L'única cosa que he cregut que valia la pena preservar, malgrat tot. Quina cosa? La meva infantesa. És aquí on he posat tota la meva voluntat. Si és que a aquestes alçades me'n reconec alguna de voluntat. La teva infantesa? Què vols dir? Una mirada, una escolta primigènies que d'alguna manera havia aconseguit conservar i que ara de sobte he perdut i que m'espanta. Això és només por de fer-se gran. Tinc por, és veritat, però no de fer-me gran, sinó de la intempèrie més absoluta, com si ara n'és despullat del tot. Abans, si més no, tenia unes quantes paraules per desfogar-me o per amagar-m'hi al darrere, però a còpia de repetir-les he deixat de creure-hi definitivament. Ni tan sols ja no obro cap llibre. Només em veig amb cor de fullejar el diari. El pare deia que comprar un diari era endur-se el món sota el braç. A mi només m'ajuda a espantar les mosques del parc. A estones no hi ha manera que et deixin tranquil. I com és que hi vas cada dia a aquest parc? És l'únic lloc on em trobo bé ara. Al parc? Un parc és com un camp de batalla, de moltes batalles particulars, privades. La sang no sempre arriba al riu, és veritat, però això no fa que les batalles siguin menys cruels i aferrissades. I entre totes, cap batalla més commovedora i desesperada que la que lliuren un pare o una mare pel seu fill. Es tracta d'una lluita titànica contra la mateixa terra, contra la mateixa força de la terra, la gravetat. I per molta cura que hi posin els pares, el primer cop, la primera sang vessada en un gronxador, en un tobogan, no deixa de ser la primera ofrena als déus a canvi del regal de la vida. I la batalla tot just ha començat. Encara resta la natura sencera, protegir el fill d'un sol massa ardent, d'una ombra massa freda o humida, d'una terra farcida de bestioles o d'un gos sense borrió que de sobte s'ha escapat del seu amo. I si només fos la natura, cal vigilar també els companys de joc, sempre imprevisibles i massa impetuosos. Una empenta, una traveta, una pilota llançada amb molta força. Cap precaució és poca quan es tracta de protegir el fill de tots els perills. De petit no et van portar mai a jugar a cap parc. Jugaves al jardí de casa. Per això em sembla tan estrany. Què et sembla estrany? Anar-hi de gran. Ningú no t'hi obliga. Precisament per això. No t'entenc. Ningú no espera res de mi, al parc. Tret que sàpiga jugar una mica a futbol, potser. Gira't, no vull que em miris. Semblaré un espantall amb aquest vestit tan passat de moda. Aquest vestit no està passat de moda. A tu et sembla que no? És d'aquella mena de vestits que es feien abans que no passaven mai de moda. Qui ho deia, això? A qui li he sentit dir? Ho deies tu, Jo? cada cop que endreçaves els armaris. Deu fer molt de temps. No te'n recordes? Si hagués de recordar totes les ximpleries que he arribat a dir al llarg de la Per què meva vida... tanques els ulls? És cosa meva, no n'has de fer res. Et queda bé. Em va massa estret, l'has cosit malament. He cosit sobre les puntades antigues. Doncs em va estret. Aquest vestit no és meu, De qui és? de la mare. De la teva mare? La mare es comprava vestits que només es posava un parell de vegades i després els deixava a l'armari per sempre o els regalava a qui fos. Tothom deia que s'assemblava molt a la reina de Dinamarca. No era especialment bonica, la mare, ni tenia cap talent especial. Tanmateix, sempre semblava un pas de poder fer una cosa extraordinària. Saps què vull dir? Em sembla que sí. Però també va morir massa jove, amb el teu pare. És tan absurd que la gent mori de molt jove com que mori de molt gran. Per què cal buscar una raó per tot? Jo no crec que les coses passin per una raó concreta. N'hi ha moltes i totes de ben inconcretes. És quan les ajuntes totes, després de molt de temps i de casualitat, que de sobte te n'adones que ja no hi ha res a fer. O quan ja ningú no recorda de res ni li interessa. Si és que algú li ha interessat mai de debò una altra vida que no sigui la seva.
Aquest? Aquest no estic segura que fos de la mare, també. Oh, quin forat més gros. És estrany, perquè la mare no fumava. No va fumar mai ni va deixar que jo fumés davant seu. La cremada de cigarret li devia fer algú altre. Et sembla que es pot arreglar? Saps cosir, cuinar, i si tinguéssim un jardí, sabries com i quan plantar-hi cada cosa. Jo ja ho he oblidat tot. I tanmateix cuso i cuino i fins i tot llegeixo perquè alguna cosa s'ha de fer malgrat tot, si no el temps se't menja l'ànima. Qui deu ser que truca tant? Vols que ho mirem? I si és algú que hem quedat a deure diners? Fa molt temps que no devem res a ningú. Sempre hi ha algú a qui no s'ha acabat de pagar del tot. Que deu haver prescrit el deute, doncs. I per què ens hem canviat de casa una altra vegada? Hi ha molt de soroll en aquest barri. Només està tranquil els caps de setmana, quan la gent marxa fora. On marxa tothom els caps de setmana? Així que tothom mira de fugir a correcuita de Copenhagen, fins i tot de Dinamarca. Jo no vaig sortir de Dinamarca fins que no vaig tenir 20 anys. Em vaig escapar per anar a veure un concert de piano a Brussel·les, em sembla. O era a París. Se'm barregen tots els llocs. Tu no guardes les fotos dels llocs on has estat? Amb tants canvis de casa s'han perdut moltes fotos. I llibres, sobretot llibres. Amb llibres, qui no està afamat, en va fart. Qui ho deia, això? Jo només t'ho he sentit a dir a tu. A mi? No te'n recordes? Quan no puc dormir, miro d'imaginar-me la primera casa que vam tenir. Des del picador de l'entrada fins l'últim racó del soterrani. Travesso el jardí. Entro a totes les habitacions. Obro els armaris i els calaixos. Sento fins i tot alguna olor. I tinc la sensació a vegades que sento que corre l'aire en algun passadís. Saps qui hi viu ara? En aquella casa no hi viu ningú. Ja no hi és. Jo de petita feia esgrima. A la mare no li agradaven els esports, fins i tot el tenis li semblava vulgar. I em va apuntar a fer esgrima. Què va passar? Què va passar? Amb l'esgrima. Vaig assistir a classe una bona temporada fins que vaig haver de triar entre l'esgrima i el piano. Va ser la primera i l'última vegada que he triat alguna cosa per mi mateixa. Des d'aleshores, sempre hi ha algú que ha triat per mi. Em falten unes mitges. Necessito unes mitges per sortir que no tinguin cap carrera i a casa no n'hi ha cap. Podem comprar unes de camí a l'asil. I sortir de casa sense mitges? No, no pots. Vols que te'n vagi a buscar unes? On? A la teva habitació, a veure si en trobo unes que estiguin bé. No, ja hi aniré jo. Tu trigues massa a trobar les coses. He pensat a portar una foto de tots dos, de l'oncle i meva. Una que ens devíem fer en algun viatge, però no recordo on. Al darrere no hi posa res. Deu ser estiu, això sí, perquè anem amb màniga curta. Deu ser Itàlia o Espanya. Encara vam tenir temps d'anar un parell de vegades al sud de vacances. És clar que quan vius al nord no et queda altre remei que anar-te'n al sud, com les cigonyes.
Els llocs es recorden per la gent que ja has conegut. I a la foto no hi ha ningú més que l'oncle Jo. És el pare. El pare Sou el pare i tu. és l'oncle. Al teu pare no li agradava fer fotos ni que li fessin. En això ha sortit a tu. Busquem unes mitges? També necessito uns guants. Has provat mai de tocar el piano amb uns guants posats? No. I passar les fulles d'un llibre? Només sé encendre un cigarret amb els guants posats. Això ho pot fer qualsevol. Les meves mitges tenen una carrera. Però és molt amunt, gairebé no es veu. Com a segui, sí que es veurà. Potser n'hi haurem de seure. Com vols que no seiem si anem de visita? Podem fer com els reis de Dinamarca, que tot i tenir un tron ben gros per seure, sempre se'ls veu drets a tot arreu. El pitjor és com van vestits. D'una manera vulgar, com va tothom vestit ara a Dinamarca. Abans, als carrers de Copenhagen, es veia per tot arreu gent elegant. Inclús els treballadors, quan sortien de les fàbriques, vestien bé. Potser aleshores ningú no sabia què guanyava ni com pensaven els altres, perquè la gent no ho anava explicant tot a tothom. Encara que a qualsevol desconegut se li suposava bona voluntat, una delicadesa de cor. La gent no interrompia els altres per donar la seva opinió si no li demanaven. Ara tothom sap de tot i li sembla que té sempre la raó de la seva banda. Abans hi havia molt de respecte per la raó perquè qui la tenia se l'havia guanyat a pols. En aquest calaix només hi ha parracs i tot té més anys que la meva memòria. On vas? Tornaré quan hagis acabat de vestir-te. No te'n vagis. Seré a la meva habitació. No, et tancaràs a l'habitació i després no hi haurà manera que surtis. Me les poso ara mateix. Quin diari és? És un diari anglès. No diuen alguna cosa de Dinamarca? No. Per què sempre compres diaris estrangers? M'hi vaig acostumar quan era fora. Els danesos són massa civilitzats per segons que les males notícies les hem d'importar de l'estranger. Dinamarca s'ha cregut de debò les estadístiques que diuen que és el país més feliç del món. Els bombers van localitzar la setmana passada al carrer Kirkuk de Londres els cossos sense vida d'una dona de 90 anys i del seu nebot de 70. Les causes de la mort podrien ser naturals, ja que cap dels dos cossos presentava violència ni asfíxia. Les dues persones, segons fonts policials, tenien la síndrome de Diògenes, per la qual cosa recollien tot tipus de deixalles que acumulaven a casa seva. La intervenció dels bombers va tenir lloc després de la trucada d'un veí que feia molts dies que no sabia res d'ells. Els bombers van forçar una finestra i van trobar l'home en un llit i la dona a terra. L'home, pel que sembla, va morir dies abans que la dona, que podria haver mort per inanició. Et pentinaràs tu? Sí. Encara és viva. Encara puc decidir si l'esclafo o m'espero una mica més. Sempre que la mort té temps, l'agonia és més llarga i dolorosa. Podria començar per una d'aquestes ales transparents i plenes de nervis. Fer que la mosca voltés per terra com una baldufa i abans que es quedés sense forces, arrencar-li l'altra ala i deixar-li tan sols l'instint de volar. I només aleshores tallar-li una a una cada pota, a poc. Sabies que cada pota hi té un ungla i una ventosa? I entre pota i pota no oblidar deixar la mosca panxa avall uns segons, fins que gairebé ja no es pugui arrossegar. I quan ja no li quedi cap pota enganxada al cos, aixafar-li la boca, aquesta boca en forma de trompa,
després de rebentar-li els ulls que li surten com dos globus i finalment separar-li el cap. Si vaig amb compte, i sóc prou hàbil, la mosca arribarà en vida gairebé fins al final. Qui t'ha ensenyat a matar mosques així? N'he pres al parc, observant els aturats i els nens. S'ha de reconèixer que les mans ocioses i menudes són més hàbils i ràpides a l'hora de matar mosques. Hi ha nens que després de matar-les se les empassen obligats pels nois més grans i més forts. Fan més cara de fàstic quan se les empassen que quan les maten. També hi ha aquells que després de matar-les o encara vives les enterren amb una mena de ritus, un funeral força cerimoniós. Els nens no juguen per jugar, juguen per viure. Els grans juguem per oblidar que vivim. I tu? Jo? Per què has jugat a futbol avui al parc? No ho sé. Em sembla que em posaré un mocador i així no hauré d'ensenyar aquests cabells. Les orelles no sé mai si han d'anar per dins o per fora del mocador. Què busques? Alguna cosa per guarnir, alguna cosa que faci joc amb el vestit. I un collar. Amb aquest coll vols que em posi un collar? N'hi ha de molt macos. Ara només em falta l'abric. Però no en vull cap de cap armari. Tots els armaris fan olor de l'exclusiu. N'hi ha un parell de teus al penjarrobes. O penjarrobes? Sí. Aquest està bé. Aquest és meu. Però si el vols te'l deixo. I tu quin et posaràs? En tinc un altre a l'habitació. Què és això? Una entrada de cine. Vas anar al cine ahir? No, deu ser de fa temps. Jo també fa temps que no vaig al cine. Tens unes ulleres de sol? Suposo que sí. Me les pots deixar? No fa sol. Bé, m'agradaria tenir-les, encara que només sigui a la butxaca. Aniré a buscar les ulleres i l'abric i de pas trucaré un taxi. No triguis.